Bona tarda. Avui que plou o ha plogut en algunes comarques, o també que neva, aprofitem per recordar que al Palau Robert de Barcelona hi ha una exposició que celebra, entre d'altres aspectes, els 20 anys de l'Agència Catalana de l'Aigua. I en aquesta interessantíssima exposició, que hi és fins avançat l'abril, doncs observin com es gasta l'aigua en les vivendes, en els habitatges, d'aquesta manera. Per tant, és importantíssim a l'hora d'anar el que diem el vàter popularment, doncs vetllar perquè en funció del que anem a fer aquest 30% no continuï sent un dels elements que més gasten de l'habitatge, però evidentment hi ha d'altres aspectes. I en aquesta segona pàgina hi ha moltes dades en aquesta exposició. Doncs aquí veiem com les comarques de la meitat oest de Catalunya, aproximadament la Conca de l'Ebre, especialment l'aigua, es dedica gairebé tota ella als regadius i molt poqueta, per exemple, al consum domèstic urbà i altres usos. I en canvi, a la meitat est, el regadiu menys, el consum domèstic i urbà és majoritari, però també pesa molt indústria, comerç i serveis i molt menys la ramaderia. I ja fa anys, des de la sequera 2007-2008, Barcelona és un exemple de ciutat del planeta que menys aigua gasta per càpita dels països avançats del món. Nova York, per exemple, igual que Califòrnia, s'acosta als 500 litres per càpita i dia, per habitant i dia. Pequín, en molts casos, hi ha relacionat, evidentment, les indústries, però també les fuites de la xarxa d'aigua, que en el cas, per exemple, de Barcelona, és poca cosa. Nova Delhi, per exemple, ja com a país, podríem dir, en vies de desenvolupament accelerat, encara té moltes mancances, igual que l'Havana. Dit això, doncs, com dèiem, plou i la